I parlem ara de bàsquet, el Palmaire Europa va aconseguir diumenge passat la seva 6ª victòria consecutiva a l'Eport. Els palmesans igualen així un rècord de victòries que fins ara només tenia a Mallorca un equip, el bàsquet Inca, que entrenava Xavi Sastre. La temporada 2002-2003, el bàsquet Inca va encadenar una ratxa de 6 victòries consecutives, una fita que no havia aconseguit cap club de Mallorca a l'Eport. Però des de diumenge el Palmaire Europa ha igualat aquest rècord. Casualment, l'entrenador de l'Inca en aquell moment era Xavi Sastre, l'actual director esportiu del club palmesà. Com a entrenador vaig tenir la sort en aquell moment d'aconseguir-ho. Ara esperem que ho aconsegueixi n'Àngel i que jo com a director esportiu a un altre club pues, se pugui aconseguir pues, augmentar la ratxa de victòries. Per a Xavi Sastre, la situació actual del Palma i la de l'Inca que ell entrenava no tenen res a veure. Aquell equip, quan jo el vaig agafar, teníem 0 victòries, 8 derrotes. El bàsquet Inca en aquell moment era un equip bueno, pues, per lluitar per no baixar, eren altres circumstàncies, i aquest equip que tenim ara, bueno, pues, no dic que sigui un equip per pujar, però sí un equip competitiu i per estar en els puestos de dalt. I a dalt és precisament on es troba el Palma a la classificació. Les 6 victòries seguides i les 8 que sumen total aquesta temporada han posat l'equip segon a la taula. Si acaben la primera volta entre els dos primers, els de CPDA jugarien la Copa Princesa. Seria pues, algo molt guapo i que per primera vegada pues, podria jugar el nostre club. Per això ens ha de servir de motivació, ens ha de servir d'estímul, no ens ha de servir per marcar-nos sí o sí una meta d'aquesta manera. Dissabte el Palma intentarà continuar amb la seva bona ratxa a la pista del COE, el Prat Joventut.